Del seu amic aquell 30 de novembre de 1920, quan vivia el seu primer dia de reclusió a la presó de la Mola de Maó, a Menorca, en la cel·la que compartia amb Salvador Seguí, el noi del Sucre, un altre amic de la infància del combat polític. Companys, tot recordant aquells fets en el 9è aniversari de la mort del Mairet, escrivia a la campana de Gràcia el 30 de novembre de 1929 el següent. L'amic entranyable i el polític insubstituïble. Tot el dia el passàvem junts. Dues vegades a la setmana almenys en Seguí i en Lairet fèiem la vetllada a casa meva. També hi assistíem sovint en Peronàs, en Molins, en Barrera, en Botella, de vegades en Pestanya i de tant en tant en Paco Madrid. En aquestes vetllades on parlava de política, de la qüestió social, tràgica, candent, i de projectes de futur. En Lairet i en Seguí estaven ben bé d'acord. La imaginació desbordant d'en Seguí, llur visió ampla i llunyana, i projectes audiciosos es veien controlats, sistematitzats, pràcticament orientats pel talent massís i pel gran tren polític del gran Lairet. Tres anys després de l'assassinat del Lairet, el 23 de març del 1923, el pistolerisme de la patronal i del govern autoritari en aquells moments també assassinaven el seu segon gran amic, i company de Jocs del Terrós, en Salvador Seguí i el noi del Sucre. Lairet va ser diputat per Sabadell i en Companys, veient la injusta mort del seu amic i la convulsa situació del país, va voler-ho ser. I el vam elegir també el nostre representant al Congrés i des d'allí va denunciar el pistolerisme controlat pels feixistes i va treballar per reduir la greu fractura social que es vivia a Catalunya. Avui no tenim fractura social, però el nou feixisme la vol provocar i no podem permetre que s'apoderi de nosaltres. Estem aprenent de Companys i de Lairet avui, 100 anys després de l'assassinat del Lairet, 80 anys després de l'afusellament del president Companys, 10 anys de memorial que estem treballant a la ciutat de memorial Companys. I aquests assassinats, ells, de tots tres, de Companys, del Lairet, del noi del Sucre, ells i tots nosaltres, ens situem al costat bo de la història. I avui, en aquesta lectura dramatitzada que veurem, que la vida és una història que només hauria de repetir-se el millor de cada moment. Gaudim-ne. En aquests moments ens acompanya també la neboda de Maria Aurèlia Campmany. M'agradaria molt donar-li la benvinguda i saludar-la, i crec que tots estem contents, ara la veig, que se m'ha assegut. És un honor que ens acompanyis en el memorial. L'obra de Maria Aurèlia Campmany és una obra dura, però en canvi, de la mà dels tres homes grossos, estic segura que es convertirà en una autèntica miscel·lània de bon gust i de saber fer. Espero que gaudiu tots vosaltres d'aquesta vetllada i d'aquesta estrena. Gràcies per estar aquí.
Francesc Layret, advocat, veí de Barcelona. Home de llei que volies que les lleis fossin norma de justícia, que defensaves aquell que tenia raó en nom de la raó, que posaves la teva força al servei de la feblesa, com també el teu cos, mig partit en feblesa i força, isava el teu cap en un repte constant i els teus ulls miraven sense parpellejar l'assassí comprat. Jo, en nom de tots, en nom dels que t'ignoren, en nom dels que voldrien que no haguessis existit mai, en nom dels que encara desesperen que t'haguessis matat, en nom dels que han oblidat el lloc on alçaren la pedra del teu monument, en nom dels que van anar morint rere teu, molts i molts que no sabien que tu havies mort perquè ells poguessin viure. Jo, que no sóc ningú i que per tant a tots represento, et reclamo aquí perquè ens parlis de la teva vida i de la teva mort. No estic d'acord amb el procediment. Per què? En Francesc Layret va morir el 30 de novembre de 1920. No es va morir, el van matar. És mort. I és l'única cosa que sabem amb tota certesa. I és doblement mort perquè l'oblit l'ha matat amb una força renovada. Ell no vindrà a parlar-nos aquí. I si vingués, suposem que vingués, si voleu el puc revestir del paper de l'heroi, repenjar el meu cos sobre la taula amb l'ajuda de les mans, perquè les cames no em sostenen, mirar-vos fi de fit i dir-vos: gent esporguida, què n'heu fet d'aquesta terra? No. Ell no ho hauria dit, això. No era l'estil profètic el que més li agradava. Feu-lo parlar a ell. Era el seu ofici parlar, defensar. Que es defensi ell mateix. De què l'acuseu? D'haver acceptat la mort cara a cara. Som responsables de la vida i de la nostra mort. Per tant, Francesc Layret va voler viure amb audàcia i tossuderia una vida tensada sobre el buit. La seva voluntat es dispersava amb la trajectòria d'una bala per aconseguir el blanc per damunt de les tèrboles circumstàncies. Va menysprear els fets, la solidesa, la irrevocable força mortífera dels fets, com va menysprear l'assassí, quan va sonar en el desert i fosc carrer Balmes el primer tret que anunciava la seva mort. Li havia anat a demanar ajuda pel meu marit, en Lluís Companys. Em va dir que sí. Baixava les escales a poc. Jo vaig pujar al cotxe de punt, ens esperava. No hi havia ni un llum encès. Eren les 6 de la tarda i era fosc. Feia fred, o a mi m'ho semblava. Vaig sentir un tret i vaig xisclar. Ell es va acostar a unes ombres que se li apropaven i va dir: què hem de fer? Ho va dir enfadat, només enfadat, com si aquella intromissió vingués a entorpir-li la feina. Vaig sentir: què hem de fer? Está la excitación hoy reinante en esta población, que seguramente al trasladar a los detenidos se les salva la vida. Por ser diputado a Cortes se detuvo al señor Layret. Y ya ven ustedes, de haberse hecho no se habría perpetrado el atentado. Buenos días, señores. Pueden publicar lo que les parezca. Lo que dicen los periódicos, esos papeluchos con los que ustedes se ganan la vida, no me importa un comino. ¿Y por qué no citem els assassins? Quins? Qui va matar Francesc Layret? Per matar un home cal una arma i una bala homicida. Cal que un home concret, un home que és com tu i com jo, amb la mateixa sang i les mateixes pors i els mateixos terrors i desitjos de felicitat, prengui una arma i apunti un cos humà per abatre'l, com s'abat en una cacera de la presa fugitiva. Mata'l, li diuen, si no et matarà tu. Li diuen això i encara més. Mata'l i t'ho pagaré bé. I quan creus que val la vida d'un home? 3 rals? 10 rals? Per salvar la vida d'un home ric es gasten milions. Per matar un home pobre pots comptar.
apuntar per raó. Bé, els pobres de la terra tenen un enemic terrible. Els miserables. Aquells que tenen la misèria rapada a la pell, no ho sabies? Vols escoltar-los? Què? Por? Jo, por? Hi ha l'última hora, se n'afluixa. Què et penses que sóc un bisonyo? He treballat per en Bravo Portillo, jo, saps? M'he passat hores i hores al fons de la barcassa per veure com salpava el Magallanes ple de municions pels aliats. N'he arribat a guanyar 1.000 de rodones. I això que en Bravo no ens ho pagava fins que els alemanys no l'havien engegat a fons. I res més? Era un tio estupendo, en Bravo. No l'havies vist mai? Amb uns bigotassos com el Kaiser, alt i fort, havia fet pela llarga. Tothom es pensava que se la carregaria com guanyarien els gavatxos, però creu-t'ho, llavors el va contractar la patronal. I llavors el van deixar com un colador. Baixava d'un tramvia tan tranquil, no te'n recordes? No fem bromes aquí. Aquí, Raya, m'hi dóna'm una bona pipa i no et preocupis. No, jo no em preocupo. I tu fas la feina que et mani, Millest. I qui paga? Guardaràs a la presó, tu tranquil. No m'agrada anar a la presó. Impècil. Si l'Arlegui no s'ocupa de reservar-te un lloc al Ritz, estàs perdut. Els de l'únic et buscaran al fons de les clavegueres i et trobaran. Trobo que feu molta comèdia. Què? Que ens carreguem algun peix gros? Calla, no? Aquest fa cara de kefir. Sí. Ja em pots estar segur de la junta, aquest. De la junta de què? Imbècil. Però per què t'han donat el carnet? Ets de l'Associació de Camareros de Hoteles y Café Restaurantes del Sindicato Libre de Barcelona. Ja has oblidat la lliçó? Que tanta mossega. El baró no fa tantes filigranes. Dret al pap i ja està. I després et deixa l'estacada. Vinga, la lliçó. Si no, no passes per la porta. L'Arlegui fa les coses ben fetes. Jo era de l'únic, però m'he cansat de passar gana i por i tota la merda. I m'he passat en lliure. Ja està. Imbècil. Si em tornes a dir imbècil, et mento... Calla, si pots. Mira, ara veien en Miret i l'Àngel i en Nicanor. I aquest d'aquí és en Paulí Pallàs. El d'algun? Ah, però li agrada que s'ho cregui. T'explicaré els detalls, si l'animes. I fes veure que t'ho creus o si no, trapes. Té la neula. No, quan treballa no. Té els dits més llestos de la colla. Què? Et decideixes? Et descrego, però si et penses que em portes... Mirete! Te'n porto un de nou. Que s'estrena. Ha treballat amb el Peró. Fa feina bruta, aquell. I et costa més cobrar que fer la feina. Com et dius? Innocencio Fefe. Eren els homes del subsol barceloní, els protagonistes de la novel·la negra que vivien els barcelonins per compte propi, sense que els calgués invitar a Chicago. I tant que ho vivien. La vaga de la canadienca els deixà la por al cos. De la canadienca, deus voler dir, canadenca, com s'hauria de dir. Però la gent en diu canadienca. Un mot estrany que la gent usa per anomenar una empresa elèctrica més important de la península, una empresa amb capital estranger. La vaga fa el seu ple el dia 5 de febrer de 1919. Va durar fins al 20 de març. Era la primera manifestació de força de la CNT, és a dir, sindicats únics o indústries. El terror es va produir perquè la ciutat es va quedar a les fosques. Els barcelonins no havien vist mai amb tanta evidència la força d'una vaga. La foscor feia por, però sobretot feia por la força que hi havia darrere aquella foscor. Van comprendre l'eficàcia del sindicat únic. Què vols dir? La CNT havia posat en marxa el sindicat que reunia la gent dins un mateix banc industrial. Era la manera de donar agilitat i rapidesa a les decisions d'un comitè de vaga. Els antics sindicats agrupaven la gent per oficis i llavors les diferents branques d'un ram industrial quedaven desarticulades. Ja t'entenc. Tenien por de la foscor i tenien por de la voluntat unànime que la provocava. Què demanaven els obrers? Augment de salaris, jornada de 8 hores, ple reconeixement dels sindicalistes per part de les empreses i l'alliberament dels detinguts sindicalistes empresonats el dia 16 de gener. Salvador Seguí, el noi del sucre, va reunir els obrers a la plaça de toros de les Arenes per donar-los compte del resultat de les negociacions. La plaça de toros plena? Plena, vessar. La majoria era partidària de continuar la vaga fins a l'alliberament dels presos. Però en Seguí els va convèncer. S'ha guanyat la vaga i cal que tornem al treball. Tenim la paraula de l'autoritat, que quan soni el primer cop de martell s'obriran les presons. La prioritat de l'autoritat cal que sigui respectada. De vosaltres depèn que respecti el vostre desig de llibertat envers els qui per vosaltres estan empresonats. Nosaltres complim amb la nostra paraula d'homes. Tornem al treball.
L'empresa compleix amb la seva de readmetre'ns. Els casos que calgui els discutirem. I l'autoritat complirà la seva paraula d'alliberar els que estan empresonats, perquè haurà de comprendre que en aquest joc qui falti a la seva paraula és responsable d'un nou incendi. S'acorda la tornada al treball? Un sí xurdador va ser la resposta. Les autoritats militars no van alliberar els 79 vaguistes empresonats. El dia 24 de març començà la segona fase de la vaga amb caràcter general per tot Catalunya. Va ser proclamat l'estat de guerra. La vaga va durar fins al 7 d'abril. El 3 d'abril, un reial decret establia per tot Espanya la jornada de 8 hores. L'èxit de la vaga augmenta el prestigi de la CNT i dintre de l'organització, l'orientació constructiva dels reformistes contra l'anarquisme pur. Comprens perquè apareixen per oposar-se a aquesta força ascendent el grup d'atac del Sindicat Lliure. Però què era el Sindicat Lliure? El Sindicat Lliure subministra treball d'acord amb la Federació Patronal. Organitza una banda de pistolers a les ordres de Bravo Portillo. I quan aquest cau assassinat, passen a mans del baró d'aquell. Aquesta és una de tantes bandes que treballen dins l'organització del Sindicat Lliure. Escolta, tu. M'ho diu a mi? Sí, a vostè. Vostè és Inocencio Feceto, l'assassí. Jo era de l'únic, però ja estava cansat de passar gana perquè em feien anar a la vaga, tant sí com no, i em vaig fer del Lliure, de l'Associació Profesional de Camareros, de Hoteles i de Cafés Restaurantes del Sindicat Libre de Barcelona. Vaig sentir uns trets. Jo, llavors, vaig disparar i vaig córrer. Vaig disparar i vaig córrer. Eren molts. Com te dius? Inocencio Fecet. Se t'acusa d'haver assassinat en Francesc Layret. Aquí. No és aquest. El que va apuntar bé en Francesc Layret es deia Mirete, de mal nom, perquè en realitat es deia Fulgent Cirera. Oh, espera. Deixa-li fer memòria. Te n'has de recordar. Tenen bons temps per vosaltres. Els bons temps del coronel Arlequi. Després us va passar una temporada a la presó de Reus fins que us van deixar sortir per la porta gran. Esclar. Era un peix gros aquell. Si em van fer d'escàndol. N'havien matat a dotzenes de sindicalistes i ni la meitat de soroll. L'any 1920 van trobar la mort al carrer 30 obrers, 10 policies i 3 amos. I quan van tornar de Reus, encara va ser més gros. L'any 1921 van caure assassinats al carrer 142 obrers, 50 policies i 30 amos. Però aquella vegada... Aquella vegada em vam caçar un d'important. Anava vestit de jaquer. Tot un senyor. Jo, evidentment, me n'havia adonat que era un peix gros. Es van preparar bé. Fins i tot ens van deixar al carrer les fosques. I en Mirete, que estava tot excitat, com sempre que anàvem de cacera, només feia que dir-nos: al cap! Apunteu al cap! I tant que ho vam apuntar! Jo li vaig ensaltar el cap! Jo estenava pistola, la pipa que en dèiem, una Browning nova de trinca. Per això me'n recordo. Ja n'hi ha prou. No és aquest el culpable. Ni tan sols sap qui era el Layret. Un senyor vestit de jaquer, ja li he dit. I per què el matava si era un senyor? A mi que m'explica? A mi em deien, aquest. I jo disparava. La meva feina no era fer preguntes, oi que m'entén? Entenc molt bé. Si volem trobar el culpable, haurem de pujar al despatx de Don Severiano Martínez Ánimo. Que com ho resuelvo yo el problema sindicalista? Cuando quiero deshacerme de un individuo, no tengo más que preguntar por él. Esta simple pregunta ya es una orden. A los pocos días, ese individuo ha desaparecido. Una nit del mes de novembre de 1920, el general Martínez Anido es va presentar al govern civil i el governador, don Frederic Carles Bas, el va rebre al Saló Vermell. Senyor governador, em veig obligat, no ho dubti ni un moment, que em veig obligat a donar aquest pas. No ho dubto. Com jo tampoc dubto de la recta intenció del seu procedir.
Compto amb la confiança del ministre de Governació. Gran amic meu, un home competent, el ministre. No es cansa de demanar informació sobre les coses que passen a Barcelona. No és un home de cambra alta, com Mandato. Des de Madrid les coses no es veuen clares. Jo li he fet entendre que cal distingir entre pistolers i sindicalistes. I li he fet observar que els més grans enemics dels pistolers són els homes que segueixen en seguir amb pastany. Una qüestió que s'ha de resoldre jurídicament i no amb una guerra civil. I mentrestant segueixen els atemptats. Sí, seguiran mentre el baró de Kennedy tingui la protecció de la policia. Què m'ha de dir, amic meu? La policia no fa més que calmar el terror dels ciutadans honrats. Em temo que vostè no sap que es troba a Barcelona. Tinc la confiança del ministre general i ell sap que sento un respecte sincer pel dret d'associació. De qui, senyor governador? Dels patrons? De tots! Senyor Mas, vostè és un home de Parlament i el Parlament és a Madrid. Què vol dir això? Que els mètodes de pacificació no serveixen. Mani a fusellar sense formació de causa o mati-los pel carrer. Vol que faci matar tots els treballadors? No cal. Li puc donar la llista dels principals dirigents de memòria. Eugeni d'Ors, Joaquim Montaner, Francesc Layret, Salvador Seguí, Lluís Companys, Àngel Pestanya, Màrius Aguilar, Guerra del Río, els Ullet. Liquidem aquests una dotzena més i tindrem pau. Senyor governador militar, jo sóc el governador civil, però no sóc un assassí. Per què diu assassinar? L'autoritat no assassina, executa. Jo no ho faré mai, però deixa el lloc i ja ho faré jo. El ministre de Governació tindrà una relació detallada de les seves pretensions abusives, general. M'és igual. Demà jo ocuparé el seu lloc. Què ha dit el ministre de Governació? Amb la seva veveta dolça, el ministre va dir: cedeix-li el cap. Sa majestat està al corrent de tot el que passa. I don Eduardo Dato? És el president del Consell i té l'última paraula. El rei l'ha enviat a buscar i li ha comunicat la seva decisió. Don Alfonso ha donat plens poders al general Martínez Añez. I vostè què pensa fer? Jo? Les maleres. Audiència pública del general Martínez Añez. Entro al govern civil de Barcelona en qualitat de soldat i enfocaré els problemes socials com si em trobés enfront de l'enemic. L'obrer que reclami augment de sou serà tractat com un soldat estranger que entra al país en peu de guerra. Guàrdies civils omplen carrers i places. Venen armats per defensar els patrons. Contra els obrers. Immòbils. Sense armes. Desafiant l'atac dels esquadrons. Ells no fugiran pas d'aquesta horrible sort i apressaran el pas, valents fins la mort. Si cal anar a la vaga. Si cal anar-hi amb esperança. Si cal suportar la fam. I suportar l'entreperit. Caldrà empassar-se el gust de malaurança. I fer-se el sort, el plor dels propis fills. Perseguits sense fi, torturats sense parar, combatrem sense treva pel nostre davant. I un dia arribarà la nostra glòria. I veurem com comença a clarejar. I la llum resplendent de la victòria sobre el nostre cel triomfarà. Vindrà aquell dia que el treball vencerà i el sol del socialisme per fi resplendirà. No era una guerra d'ocupació, tot i que ho semblava. El general Martínez Añez donava les ordres. El coronel Arregui les executava. Don Alfonso donava el vistiplau. Don Eduardo Dato somreia. El ministre somreia també. No hi havia parlament perquè les eleccions s'haurien de celebrar uns quants mesos més tard. Unes eleccions cobririen el pas cap a l'arena parlamentària, a la candidatura de Layret. D'acord, d'acord, però d'on provenia el poder de Martínez Añez? O el poder de Milans del Bosch, capità general de Catalunya? De la por. De la por dels patrons? De la por dels patrons, dels amos especialment enriquits. Fins i tot els botiguers, fins i tot d'aquells que han de sortir al carrer per qualsevol feina. I fins i tot dels capatassos, que aquests són els primers a caure. Les armes dels dos bàndols són ben desiguals, tanmateix. El sindicat té només la vaga, i en la desesperació, la represàlia. Per convicció, perquè no confia en la llei. Per Salvador Seguí, la vaga és una arma política i com a tal s'ha d'usar. Pensava que era un socialista reformista. En absolut.
És un home d'una gran intuïció, un home de carrer, de taverna, però també és un pagès. Sap que la seva força està en la lluita constant i en l'urgència d'aquesta lluita. Al contrari dels socialistes, ell no creia en el col·lapse segur de la societat capitalista. I enfront seu tenia la força de la patronal, més segura que mai, perquè la guerra li havia proporcionat esplèndids beneficis. Més intranquil·la que mai, perquè la pau els anava pimpant als mercats fàcils i perquè els guanys fabulosos de la guerra desapareixien en dubtosos negocis bancaris. Disposats a esgrimir les antigues armes i exigir la col·laboració del govern. Potser el senyor Graupera, president de la patronal, ens exposarà el seu programa. Som a les acaballes de 1919. El senyor Graupera ha tornat de Madrid i ha anunciat que ha trencat definitivament les gestions amb el govern. Els delegats patronals aproven la seva decisió. Senyors! És evident que el govern es mira amb criminal complença l'audàcia del sindicat únic, que pretén coartar i suprimir el dret immanent i indiscutible del patró. Davant dels nostres ulls veiem créixer l'organització sindical, veiem com s'accentua l'acció revolucionària demanant injustificats augments, tractant de crear comissions obreres en fàbriques i tallers. Ens disposem, doncs, a lliurar la batalla tots sols. La nostra estratègia serà d'una gran simplicitat. El dia 1 de desembre declararem el lockout per tot Catalunya. Armarem de nou el sometent i el baró de Kènic reorganitzarà els seus grups de protecció. No readmetrem cap treballador pertanyent al sindicat únic. Lluitarem sols i amb energia fins la fi. Els patrons tenen la classe obrera que es mereixen. Dia 6 de gener de 1920. Atemptat contra Fèlix Graupera a 9:15 de la nit. Una pluja de bales deixa el cotxe fet un colador. Tots els ocupants del cotxe són ferits. Graupera, ferit de gravetat. Un dels companys mor allí mateix. L'endemà, moltes botigues tanquen, senyal de protesta. Suspensió dels diaris Solidaritat Obrera i Tierra y Libertad. Ingressen 99 detinguts al vapor Barceló i 22 a Montjuïc. Perdoni un moment i permeti que em presenti. El baró de Kènic, a la disposició de tots vostès. Tinc l'oficina en un lloc cèntric, a les Rambles, fàcil de trobar. Sento dir-ho, però a vegades els patrons no són prou complidors i jo he de pagar els meus empleats. Són uns nois excel·lents, però s'han acostumat a les gratificacions magnífiques que ens concedien els alemanys. Els alemanys hem estat sempre gent generosa. Doncs com els deia, molt sovint, em trobo amb un patró que no es deixa protegir, o amb un altre que li diu que li faig massa car. O de més enllà que es pensa que em palpitor ni demà com a qualsevol funcionari públic. I llavors jo haig d'escarmentar-lo. Són temps difícils aquests, i nosaltres, els pistolets, no tenim dret a vaga. L'atemptat contra el meu pare l'havia organitzat el patró. No se sabrà mai. Que el baró feia de vocal càrster, no cal ni dubtar. I es comprèn la seva pressa per cobrar perquè la guerra gran s'havia acabat i el diner ja no corria riuades com en els vells temps. Per altra banda, el baró de Kènic estava acostumat a viure com un paixà, i ni més ni menys com els seus col·legues de Chicago. Digues que la burgesia catalana estava disposada a pagar la seva supervivència a qualsevol preu. A qualsevol preu no, amic. De vegades el preu és massa car per ella. La burgesia anglesa, en el país clàssic del capitalisme, ha acumulat aquest capital inicial durant segles, amb l'expropiació del petit terratinent, saquejant vastes colònies, dedicant-se a la pirateria i, més tard, mantenint per llarg temps salaris miserables. Vols dir, doncs, que la burgesia catalana no tenia aquest capital inicial? No, no el tenia. Però ningú no va adonar-se'n d'això? Esclar que sí. I sobretot se'n van adonar dos homes absolutament diferents. Dos homes amb una intel·ligència per damunt dels altres. Dos homes que amb prou feines s'hi van creuar pel camí perquè els separaven 17 anys que són tot l'aprenentatge de la vida. L'un optimista d'una generositat còsmica, l'altre pessimista d'un egoisme fet de sensualitat i calma. L'un audaç fins a l'exasperació, l'altre fugitiu de tota actitud definitiva. Un s'havia proposat fer recular la burgesia i col·laborar a l'ascensió d'una nova classe, el proletariat, que Barcelona tot just es perfilava.
i l'altra va servir sarcàstic i sense respecte la burgesia terroritzada a la qual atribuïa un vol gallinaci. O sigui? En Francesc Layret i en Josep Pla. El dia 30 de novembre de 1920, en Francesc Layret va deixar sobre la taula del seu despatx una carta sense acabar. Probablement l'estava escrivint en el moment en què la dona d'en Lluís Companys va entrar reclamant ajuda. Senyor Layret, vostè s'equivoca. Les actituds sentimentals no són moneda vàlida política. Senyor Pla, vostè és jove i intel·ligent, i em penso que m'entendrà de seguida. A certes persones indiferents i escèptiques els sembla que els homes conseqüents que obreixen idees i actes són uns sentimentals. L'entenc molt bé, senyor Layret. Però digui'm, vostè no pensa que el poden assassinar? Oh, naturalment. Potser li diré que estic segur de dues coses. Que m'assassinarà i que tinc raó. Està molt segur de les coses, don Francesc. Vostè també n'està de segur. I li diré més encara. Vostè publicarà un article d'aquí uns quants anys. Quatre, per ser justos. Un article titulat Catalanisme i burgesia. Un article extraordinari. Gràcies per l'elogi. L'any 24 va ser un any extraordinari. Ja teníem el general Primo de Rivera. L'article és admirable. Li repeteixo. Vostè defineix la fórmula política del senyor Camus. La fórmula del catalanisme burgès. I conclou, la gran massa burgesa, els interessos de la qual venen expressats d'una manera modèlica pel senyor Cambó. Per totes les qüestions arenzelàries podrà nosaltres, els catalanistes. Ara, per totes les qüestions d'autoritat, rodarà a l'entorn del govern civil, és a dir, de Madrid. És d'una evidència elemental, no té cap mèrit. És el que jo en dic, l'existència hamletiana del burgès catalanista. I encara més. Acaba l'article amb una frase profètica. La qüestió catalana serà resolta independentment de la burgesia i dels mètodes burgesos. Sí. Desgraciadament va ser així. I nosaltres vam ser, nosaltres, els extremistes, els que vam posar els fonaments de la futura Catalunya. N'està segur? Per mi el reconeixement de la nacionalitat catalana significa el ple i absolut reconeixement polític, econòmic i administratiu d'aquesta dins la República Federal Espanyola. Em permet que li llegeixi la carta que estava escrit? No deu ser una carta íntima. Jo no tinc intimitat, senyor. Llegeixi, llegeixi. A qui va dirigida? A una notable personalitat política madrilenya. Em reservaré el nom. Un home com, per exemple, Indalecio Prieto. Un dels millors economistes parlamentaris. Digui, digui, senyor Layret, que em sembla que ja sé per on va. Creo que ahora se están pagando las consecuencias de los errores de táctica no queriendo renovar los procedimientos cuando lo imponen las nuevas necesidades. Deberíamos aprovechar la coyuntura de la lucha electoral. Yo tengo la seguridad que un éxito de las candidaturas francamente socialistas y comunistas en Madrid, Barcelona, Valencia, Zaragoza, etc. sería el término inmediato de la represión. Aparte de que, por la inmunidad, le representaría sacar de la cárcel a los dirigentes. Hoy, he hablado con Salvador Seguí de todo esto y creo que, por su parte, no hallaríamos obstáculos. I aquí em va interrompre. I vostè organitzava una candidatura que havia de donar una batalla decisiva al règim monàrquic i que havia d'elevar a la palestra parlamentària els dirigents obrers, els socialistes. En definitiva, una candidatura reformista liberal. No em fan por les paraules, senyor Pla. Els polítics hem de viure de realitats, de fets, i més els homes d'esquerra que fins ara han descuidat l'acció per l'idealisme. D'aquí la manca d'autoritat dels homes d'esquerra i la força de les dretes. Cal que els homes d'esquerra no facin la ridícula batalla permanent per una paraula més o menys en els programes i actuïn de manera directa damunt del país pel que vol ser realitats vives i decisives. Sap? No sóc un confessor jo, sinó un polític. Ens calia formar una minoria que s'emportés a la gent. I la teníem. El que més em preocupava era la representació sindicalista. Teníem en Salvador Quimades, l'Antoni Amador, en Piera, en Casanovas aniria diputat per Vilanova, en Domingo per Tortosa, en Noguer i Comet per Figueres, en Lluís Companys per Sabadell, i jo passaria a Barcelona. Tot això que m'està explicant no es va analitzar mai, senyor Layret. Perquè em van matar. I també van matar el noi del sucre. Vostè va firmar la seva sentència de mort aquell vespre de novembre.
Hi ha homes que es moren i després segueixen arrossegant una existència fantasmal. És divertit, sí. Jo he evocat la imatge de Hamlet en el meu article i ara vostè evoca la del fantasma. El burgès és Hamlet. No ha sabut mai si havia de ser o no ser catalanista. I això ni tan sols li ha permès de ser burgès. Qui és el fantasma? El poble? El poble no és un fantasma, senyor Pla. El poble està arreglat a la terra que trepitja, allà on ell treballa. És una llàstima que el matessin, senyor Layret. Però vostè, com a bon polític, ho hauria d'haver evitat. Sí, ho hauria d'haver evitat. Protesto! Ja tornem a ser al començament. Sembla que vulguem fer culpable el Layret de la seva paper mort. Perdoneu. Abans de continuar, m'hauríeu de clarir una cosa. Què hi fem, ell i jo, aquí? Com que què hi feu? És que no hi havia dones de Barcelona. Pràcticament no. És a dir, no hi havia la vida pública. I si alguna s'hi aventurava i treia el nas, ho feia amb posat humil i delicat. Que bonic. L'Eugeni d'Ors comenta un fenomen simptomàtic. L'exposició de retrats d'en Casas és una galeria de personalitats barcelonines on no hi ha dones. Dues o tres excepcions a tot estirar. En les activitats feministes barcelonines, les dones es preparen per a serveis auxiliars. Si les volíem veure, hauríem d'anar al Liceu, o al Polo, o al Club de Tenis. I allí no hi trobaríem cap dels homes que ens interessa. Però algú hi havia al Polo, no? Però naturalment, a la gran burgesia barcelonina, el Sedó, els Garí, l'hereu, el Pepe Garí, era l'antecedent més perfecte del playboy modern. El Sala, el Baró de Güell, els Miró, els Argemí... Però no em direu que allí no hi arribava el ressò de tot el que passava a Barcelona? 11 de setembre de 1920, edició del vespre. D'aquest acte? Del telegrama que la patronal ha enviat al govern. Per fi, no fa poc de temps que se'n parla. Dice, Presidente Consejo Ministros Madrid, Reacción Ciudadana pudo recientemente oponerse Comisión de Delitos Sindicalistas, anticipándose acción defensiva gobierno. Nuevamente, serie de crímenes viene de mostrar recrudecimiento acción terrorista. Federación Patronal atrévese a preguntar si poder público persiste a abandonar ciudadanos a propia defensa, dejando incumplidas funciones gubernamentales y manteniendo inefectiva su autoridad. Presidente de la UPEA. Doncs jo he llegit un article a la Veu més bonic i encertat. Un article cristià? Molt. Diu que el problema no és social ni econòmic. Diu que és moral. El problema és que el treballador no vol treballar. És com el dimoni que es va rebel·lar contra Déu i li va dir no em sèrviam, que vol dir no vull treballar. Diu que passa a tot arreu. Als Estats Units, a Anglaterra i sobretot a Rússia. L'obrer, com més drets conquista, menys vol treballar. Es veu que a Rússia, que hi ha una dictadura proletària, el proletari no treballa. I aquí és l'article? D'en Rocavall. Ah. Oh, està molt ben escrit, eh? Diu que els obrers fan vaga per fer vaga, perquè es rebel·len contra l'ordre i l'harmonia universal per sabotejar la societat humana. Ja es nota com li agraden els comunistes en el rocabal aquest. Ni en Cambogui diu. No em parleu de la Lliga, que fan més mal que una pedregada seca. Tot el dia estan organitzant manifestacions i acaben d'embolicar la droga. En Cambó ho va dir ben clar. Monarquia, república, Catalunya. Això ho havia dit fa anys. L'any 18, em penso. Ens sentireu a parlar d'en Cambó. Sí, de bona tinta que està fent una gestió financera per passar a Espanya tots els negocis d'una empresa alemanya d'electricitat instal·lada a l'Argentina. Així, no hi haurà la incautació que el Tractat de Versalles preveu com a garantia de les reparacions de guerra. En Cambó és hores d'ara un home ric. Ai, diuen que és un home molt atractiu. Doncs jo segueixo sense entendre res de res. Hi havia un negoci a l'Argentina i ara diu que passa a Espanya, oi? Doncs si aquest negoci no era del senyor Cambó, com es fa ric el senyor Cambó? És que el negoci passa a ser un negoci amb capital invertit en una empresa estrangera instal·lada a Espanya. Cada vegada ho entenc menys. I com s'ho fan per dissimular que aquesta empresa estrangera és dels alemanys? Mare meva, que ets tossuda. Jo ho entenc molt bé. És com si fessin contraband. Sí, però en lloc de fer un tabac fan diners. I diuen que el rei ho ha considerat una empresa d'interès nacional. Ah, no m'estranya. El resultat és que el senyor Cambó s'ha convertit en un home molt ric.
i per tant estarà al costat de la patronal i de la monarquia. Les males llengües diuen que la frase cèlebre s'ha girat i ara diu Catalunya, República, Monarquia. Ah, veus? Veus? Això sí que ho entenc. Vol dir que no vol república, sinó monarquia. Sí. I que Catalunya tant se li dona. La capital català sempre ha estat fidel a la monarquia. I què proposes? Bueno, han sortit uns quants noms que ens poden ser útils. Proposo una acusació formal contra tres personatges importants que només hem anomenat de passada. I són? Ramon Sales, un requeté furibund, ànima i organitzador del Sindicat Lliure. Fèlix Graupera, president de la Federació Patronal. Josep Bertran i Musito, cap del Sometent de Barcelona i diputat a Corts de la Lliga per Vilanova. De què se'ns acusa? De ser la força armada que va armar l'assassí de Francesc Layret. No estic d'acord amb l'acusació. No, vull fer l'acusació d'una manera més clara i més personal. Fèlix Graupera, com a representant de la burgesia industrial, Ramon Sales com a factòtum de la banda de gàngsters més ben organitzada d'Europa al servei d'aquesta burgesia, i Josep Bertran i Musito com a prototipus de la classe alta, mig terratinent, mig industrial i vagament aristocràtica. Vagament no. I perdoni, puc representar, si vol, els meus parents als Güell. Vagament aristocràtica. Treuen un profit evident de la mort de Francesc Layret. Si Francesc Layret no hagués caigut assassinat el 30 de novembre de 1920, hauria estat elegit diputat a Corts i allí, en defensa del proletariat català, hauria denunciat la persecució que la classe treballadora sofria per part de la patronal, del lliure i del sometent. Molt bé. Tu mateix et pots revestir del paper de fiscal. I qui farà la defensa? La podria fer jo. No. No? No seria típic. Què vol dir que no seria típic? Clara Campamor ja havia informat el Suprem. Victòria Kent ja era advocat. Sí, però les dones advocats no es van distingir per defensar la burgesia, sinó tot el contrari. Així ens ha anat. Ja sortirà un advocat o un altre entorn d'ofici. La carrera de dret és la carrera barcelonina per excel·lència. No ens en faltarà. Ramon Sales. No és cert que a l'Ateneu Legitimista de Barcelona es va constituir l'octubre de 1919, l'anomenat Sindicat Lliure, i que comptava amb el vistiplau de les autoritats de la patronal? Sí. I no és cert també que la finalitat del Sindicat Lliure era reclutar homes per lluitar contra el Sindicat Únic, assassinant els seus caps, sabotejant les vagues, denunciant els propòsits i les decisions dels comitès? No, senyor. En realitat, l'anomenat Sindicat Lliure hauria de dir-se en plural Sindicats Lliures, perquè precisament nosaltres ens oposàvem a l'inventari de la CNT d'agrupar en un sol sindicat els diversos oficis i professions d'un ram industrial. Ho consideraven un atemptat contra la noblesa de l'ofici. No és cert també que el Sindicat Lliure acollia els esquirols, els proveïa d'armes i els protegia amb pistolers de sol? En realitat acollia molts obrers cansats i desil·lusionats per les vagues constants. S'ajudàvem a comprendre que eren unes vagues polítiques i que no hi guanyarien res. I no és cert que buscaven els nous arribats de les províncies del sud? Els sense feina, els desesperats, i els subministraven en pleu d'acord amb els patrons mitjançant l'afiliació i cobrant-los encara una part magra del salari que rebien? Els nostres associats cotitzaven, si és això el que vol dir. Tot sindicat es manté amb la cotització dels seus associats. Una última pregunta. Innocencio Pecet. Volgent Cibera, àlies Almirelle. El que es feia dir Paulí Pallàs i Nicanor Costa eren del Sindicat Lliure, sí o no? Com podrà comprendre, no em sé de memòria tots els noms de tots els associats al sindicat. Eren milers d'homes. Des de la presó de Reus, els assassins de Layret esperen sortir aviat i escriuen impacients una carta a la Junta. A la carta es pot llegir Dice Mirete que después de tanto día de reposo desea trabajar, pues tiene temor de que la mano derecha se le paralice y luego no sepa disparar. Això també podria haver escrit qualsevol terrorista de l'UNIC. La Junta Directiva de l'Associació Professional de Camareros de Teles i Cafés Restaurantes del Sindicato Libre de Barcelona va contestar als detinguts. Ya sabéis cuánto deseamos que estéis pronto a nuestro lado, pues creemos que aquí no hacéis nada y cuando menos ya sabéis que vuestra presencia para unos es garantía y para otros muro de contención. Pues no hay nada que les arregle más que el saber que vosotros estáis en la calle.
Mai no he entès per què tenien tanta afició a escriure unes cartes. Eren uns pobres xicots. No van entendre mai l'esperit de les antigues germanies. I potser van disparar contra en Leiret, confonent-lo amb un altre. Pot retirar-se. Fèlix Graupera, president de la Federació Patronal. Permeti'm que li digui que no m'emocionava amb l'atemptat en Leiret. El gener del mateix any jo vaig estar a punt de deixar la pell en un atemptat. M'havien enviat una mena d'ultimàtum que s'acabava a les 10 de la nit. Em van agredir a 9:45. Què li demanaven a l'ultimàtum? Què diu demanar? M'exigien que posés fi al local. I per què no ho va fer? Constantment rebíem amenaces d'aquesta mena. Em pot comprendre, no en fèiem cap cas. El local era la nostra arma per fer front als desafiaments del sindicat únic. Per altra banda, els mercats de la guerra s'havien acabat i podíem prescindir dels treballadors per llargues temporades. En aquella lluita teníem les de guanyar. El meu deure era continuar la batalla. Ho considerava una batalla sense quarter, on tots els procediments eren lícits. Per què no va admetre mai que era de justícia el que demanaven i que un dels que podia portar la pau en benefici de tots era en Francesc Layret? Què sabia ell? Els intel·lectuals sempre pixen fora de text. Volen prendre part a la lluita i després fan grans escarafalls quan maten un dels seus. Sap quants patrons van ser assassinats? Entre el novembre i el desembre del 20 van matar 3 patrons. I l'any següent en mataven 30. I sap quants obrers eren assassinats pels pistolers? Caçats amb les lleis de fugues, torturats a les presons? Oh, ja se sap que els obrers són més colla. Pot retirar-se. Don Josep Bertran i Musitu. Se m'acusa d'haver-me inventat o organitzat el sometent? Se l'acusa de la mort de Francesc Layret. No ho recordo. Era potser un dirigent sindicalista? Era un advocat que defensava la causa obrera i un polític. Ara que ho diu, sí. Fins i tot crec recordar que li van fer un monument, aquella colla de la Generalitat. Es reconeix responsable d'aquell assassinat? No, és d'això. Jo sóc un home de bon gust, que admira la bellesa. Un exèrcit fort ens hauria estalviat tota aquella brutícia de la lluita de bandes. Jo era el primer indignat de tota aquella sang als carrers, deplorable. Per això tenia posat una certa confiança en el sometent i tota la confiança posada en el general Martínez Panino. Necessitàvem autoritat. Vet-ho aquí. El poble italià i alemany no trigarien a donar-nos un exemple. Vist per sentència. Es comprèn molt bé perquè en Josep Pla ha dit que per alguns catalans aquella va ser l'hora de l'acció francesa, és a dir, del feixisme francès, vull dir, aquell que resumeix amb la frase l'ordre és la veritat. És la justificació del cambó Hamlet que ja ens havia explicat en Pla i que ell mateix resumeix amb encert periodístic. Diu, és psicològicament absurd, en efecte, que un català, en tant que home, digui l'ordre és la veritat. I en tant que català hagi de dir la veritat és la justícia. Em sembla que estàs definint la dreta catalana. Ni més ni menys. I és interessant veure com en Pla ho exposa amb una agudesa de periodista polític i al mateix temps amb quina fal·làcia apassionada tracta de justificar aquests homes que detesta. I ve d'aquí com resumeix l'època que va culminar amb l'assassinat d'en Francesc Layret i d'en Salvador Seguí. Escriu l'article el juliol del 1924, quan el general Primo de Rivera ja s'ha fet l'amo del poder, i en Cambó recomana prudència i s'aferma en el seu nou concepte d'unitat espanyola. Fa pena de recordar aquells moments. Escoltem l'article de Josep Pla. Llavors, es donava per una banda la jeremiada cristiano-social tipus Rosalado. Hi havia, per altra banda, l'home assabentat de les coses del subsol, paper que representava brillantment el senyor Montaner. Del cantó de les classes, l'espectacle era un ritilant. Del cantó blanc, hom ensenyava unes dents de llop. Del cantó vermell, aquest afinament dental es barrejava amb el lamentable espectacle de la infelicitat política d'homes com en Layret. El govern civil feia, en el millor dels casos, de paper de vidre per les dents, paper que es passaven per torn els blancs i els vermells segons era la situació política espanyola. Les mans criminals eren conegudes. Jo era aleshores periodista a Barcelona. És l'època de la meva vida que he conegut de vista més criminals.
La solució que es donava tota aquella salvatgeria i que consistia a posar darrere de cada porta un fusell fou una solució típicament anàrquica. El sometent és el que demostra d'una manera infinitament suggestiva que a Catalunya no hi ha hagut mai autoritat. És sorprenent. En quina lleugeresa aquest home tan agut parla del Francesc Maria. No és sorprenent. És l'única manera que té d'explicar que és impossible dir. La veritat és la justícia, perquè això el portaria a concloure la veritat és revolucionària. La frase, el lamentable espectacle de la infelicitat política d'homes com el Layret, vol demostrar que el Layret era un somiador que no tocava de peus a terra, quan en Francesc Layret va pagar amb la vida el seu realisme polític, la seva fusta de lluitador i un clar coneixement de qui eren els que ell defensava i contra qui els defensava. Any 1918, vaga de ferroviaris. Es constitueix el tribunal. L'apoderat de la companyia, el procurador senyor Canals. El defensor de la companyia, lletrat senyor La Piedra. Per la defensa dels obrers, el lletrat Francesc Layret. La demanda es funda en el fet que la companyia ha impedit que els demandats es reintegressin al treball sense que la companyia hagi seguit les regles de procediment ordenades pel reglament de la mateixa companyia per despedir els treballadors. Els obrers no es consideren despedits en forma legal i, per tant, amb dret a ser reintegrats en els seus llocs i percebre els salaris des del 21 de setembre passat en què van intentar reprendre el treball. Després de la presentació de proves, les parts mantenen els seus respectius punts de vista i comença l'informe del senyor Francesc Layret per la part demandant. El judici que es ventila avui davant d'aquest tribunal és un dels més importants que s'hagin celebrat mai, perquè traspassa l'esfera del dret privat per afectar el dret públic. Començaré amb una relació dels fets per deduir d'aquests les conseqüències que aquí hem de fer ressaltar. Els sindicats d'obrers ferroviaris van acordar anar a la vaga i el 2 d'agost de l'any passat es va fer pública la comunicació al govern civil. Els obrers, per tant, van complir amb els requisits que la llei els ordena. És més, atenent la declaració del gabinet d'Apple, l'avís de vaga es va publicar als governadors civils de totes les províncies que serien afectades per la vaga. La vaga, per tant, era lícita i legal en la forma i en el fons. La vaga va fracassar. I els sindicats obrers van acordar reprendre el treball. I el dia 21 de setembre els obrers es van presentar. La companyia va negar a readmetre la quasi totalitat dels treballadors que havien fet vaga. Quina va ser l'actitud dels obrers? Seguint el meu consell i estimant que la negativa de la companyia era injusta, van publicar al tribunal la reclamació per tal injustícia i per l'immens dany que amb ella se'ls ocasionava. Vaig decidir donar aquest consell perquè trobo que és obra sana i de pau social que els treballadors presentin les seves aspiracions als tribunals i així discorrin per un altre sol legal. Aquesta actitud nova i serena dels obrers contrasta amb la conducta de la companyia de ferrocarrils. La companyia sosté que en declarar-se en vaga, els obrers van incórrer en la falta enumerada en el reglament d'abandó de servei, falta considerada com a molt greu. Parlarem després de quins requisits la companyia estava obligada a seguir per castigar tal falta si creia que els obrers vaguistes l'havien comesa. Però abans hem d'afirmar rotundament que la vaga no té res a veure amb l'abandó de servei a què fa referència el reglament. El dret de vaga havia estat mal definit, com el dret que té tot home a deixar de treballar. La definició no és admissible, perquè la vaga no té com a finalitat deixar de treballar. La vaga és un mitjà per aconseguir treballar en condicions humanes, de dignitat. Amb la vaga sempre es persegueix un millorament de la classe treballadora.
La forma en què es planteja també la distingeix de la venda de servei. La venda de servei es presenta com un acte individual, nascut de la voluntat de l'obrer, que per algun motiu decideix deixar de treballar. La vaga no. La vaga es presenta com un acte col·lectiu, no com un fi, sinó com un mitjà, com una arma per defensar els interessos dels treballadors. La llei espanyola de 1909, en el seu article primer, defineix la vaga com un mitjà tant per als obrers com per als patrons de defensar els seus respectius interessos sense perjudici ni detriment de les relacions contractuals. És a dir, que no produeix una ruptura del contracte de treball, sinó una interrupció passatgera d'aquest. Però encara que estiméssim, com pretén la companyia, que la vaga fos un aventó de servei, els mitjans per castigar aquesta falta, que estan perfectament determinats en el reglament, no han estat complerts per la companyia. Així doncs, no existeixen els expedients que cal instruir a cada un dels treballadors, car si aquests expedients existissin, creguin, ja s'haurien preocupat de portar-los avui aquí. La companyia alega que va publicar un avís fent present al personal en vaga que si no es presentava a reprendre el treball, quedaria acomiadat. Aquest avís no té cap requisit reglamentari i, per tant, cap validesa legal. Senyors del jurat, el seu veredicte tindrà una transcendència social. Els obrers han acudit als tribunals, confiant que la justícia comprendrà els seus dolors i les seves esperances. Quin sentiment d'amarguesa que arribi al cor d'aquests homes si en sortissin convençuts que el seu clam de justícia no ha estat escoltat. Diré, per començar, que m'atendré als textos reglamentaris, perquè no he vingut a profunditzar diferències. La qüestió que es tracta és simplement d'interpretació de contracte. L'article 12 del reglament diu que una absència de 8 dies s'entén com a dimissió del personal, o sigui, una rescissió del contracte per part d'aquell. Així és que no ha despedit la companyia, sinó que van ser els obrers que es van despedir voluntàriament. La companyia ignora que la causa de l'abandó del treball fos la vaga, encara que, per certes notícies que li han arribat, pot sospitar que així ho fos. Per aquesta raó, considero que no és de la meva incumbència discutir si la vaga va ser lícita i legal, perquè no és de la vaga que hem vingut a parlar, sinó de l'abandó de servei. M'hauria agradat sentir en Francesc Layret. En realitat, dels seus discursos només ens en queden els resums periodístics. T'hauria agradat més sentir-lo en un míting. Llavors no trobava oratòria jurídica i la calidesa de la seva veu feia de vehicle de les seves idees. Me l'imagino dret, amb els braços forçuts sobre la tarima. En aquell moment en què el pistoler de costum intentava provocar el pànic. No. Jo no tinc por. I no puc fugir. A més, d'aquí voleu que fugi. Els provocadors no en saben d'aguantar el cop. Si vosaltres els planteu cara, i n'hauríem d'aprendre a plantar cara als provocadors. Avui ens sortiran sempre a totes bandes. Avui han vingut a provocar-nos amb dispars de pistoles. Un altre dia vindran aquí amb mentides, calúmnies, fàcils ironies. Per això els hem d'esperar amb raons, amb arguments, que són la nostra força. Als camps de França s'han lliurat les batalles de la llibertat. El Tractat de Versalles ens dona la garantia i nosaltres, des de Catalunya, no n'hem viscut al marge. Nosaltres reclamem la llibertat per Catalunya, perquè volem ser responsables en la lluita de vosaltres. Els treballadors de Catalunya manteniu en el front del treball. Com a catalans, i com a republicans, sabem que la república no ens basta si no ve acompanyada amb la garantia d'una pau social. Per això, he recomanat que el meu partit s'adherís a la Tercera Internacional, perquè el futur del nostre poble l'han de forjar les mans que treballen, i només els homes que treballen als camps i a les fàbriques saben què vol dir la fidelitat. No va dir això. Bé, és a dir, que no va dir-ho amb aquestes paraules. Va començar lluitant per Catalunya i no va deixar de lluitar. Va començar lluitant per Catalunya.
i va descobrir ben aviat que només li podia ser fidel si feia causa comuna amb el poble. Quan defensava la Universitat Catalana, la projectava oberta a tots els catalans, sense distinció de classes. I quan lluitava contra la burgesia, sabia que ho feia contra els pitjors enemics de Catalunya. Havia fet seva aquella frase d'en Salvador Seguí: els burgesos es diuen catalanistes. I com voleu que siguin catalanistes si es deixen a fora la més gran part de la nació catalana? En què penses? M'imagino que en Layret no hi devia pensar gens en la pròpia mort. No per falta d'imaginació, com sol passar la gent temerària, sinó perquè estava tan convençut de l'eficàcia de la raó i de la validesa dels seus arguments que s'havia plantejat tota la seva vida com un plet. La seva visió de la política tenia l'empremta de la seva vocació d'advocat. Pledejava pels obrers en contra dels amos i pledejava amb els obrers contra les seves pròpies debilitats. Però va engolir el sistema. No, alerta, no el va engolir el sistema. Els homes del sistema van veure que no es deixaria assimilar fàcilment i el van matar. Ell no era vulnerable com en Cambó i els seus. I no van coincidir mai en Cambó i en Layret? Alguna vegada havien de coincidir. Tenien més o menys la mateixa edat. La política els enfrontava, però no cara a cara. Partien d'una posició semblant. No eren rics, però tampoc no eren pocs. Tots dos advocats. Francesc Cambó és un xicot de poble que se'n ve a Barcelona a conquistar la ciutat. Francesc Layret era de família menestral. Els seus pares tenien una botiga de rellotger al carrer de Sant Pau. Francesc Cambó va entrar de passada al despatx d'en Verdaguer i Callís i va arribar a ser milionari a l'entorn dels 40 anys. Francesc Layret va posar de despatx propi, així que va acabar la carrera. I no es va preocupar mai de fer-ho. Francesc Cambó era el polític de viratge constant, de passadissos, de congrés, d'influències directes. Tenia la veu feble, la mirada aguda d'ocell i la reacció ràpida. Francesc Layret era un home de míting, de veu robusta i càlida, d'oratòria apassionada. Argumentava amb lògica impecable i res del que passava al seu voltant el feia canviar de rumb. Francesc Cambó va ser un germanòfil convençut i en va treure beneficis comptants i sonants. Francesc Layret va ser aliadòfil. Estava convençut que en els camps de batalla de França es lluitava per la victòria de la llibertat. En Cambó era germanòfil? S'embadalia amb l'Alemanya guerrera, neta, messiànica. Allò de l'esperit germànic salvarà el món. Molta gent poruga i endreçada de casa nostra s'ha sentit captivada per l'ordre alemany. Potser la raó és aquella fam d'autoritat que diu un pla que hi ha a la nostra terra. Han assassinat el Layret. Eren 4:45 de la tarda. Van arribar els camions amb els presos que havien de ser deportats. Lluís Companys fumava un cigarret. La seva mà dreta estava unida a l'esquerra de Salvador Seguí per unes manilles. Van anar baixant els dirigents sindicalistes. Van embarcar en un bot que els va traslladar al Giralda, al iot reial. Havien tingut una travessia penosa. Gairebé tots els companys s'havien marejat. Estàvem a la bodega del Giralda vigilats per unes parelles de guàrdies civils. Ens havien tret les cordes que ens lligaven. Res no ens preocupava, perquè ho admetíem tot per endavant. Tot ho veiem possible i fins probable. I el cop de massa va arribar més dur, més fort, més violent del que podíem creure. L'oficial de Marina que s'havia fet amic meu 2 anys abans, quan jo era presoner de l'Álvaro de Bazán, va entrar a la bodega. Es va dirigir a mi i em diu: el Layret, el pobre Layret, l'han assassinat. I a cartells a Maó va donar la notícia. En Seguí, que ja hi ha al costat meu, obri uns ulls d'espantosa sorpresa. I jo vaig cridar la notícia: han assassinat el Layret! I tu, Seguí, tu també assassinat per les mateixes mans, vas dir serrant les dents: ja saben què han fet els vils. Thank you.
viva mía, que parto cantando con la esperanza en tu amor, y parto cantando con la esperanza en tu amor. Adéu, arbeu, valls dolces i tristes, rodejades sense culpa, se'n van els anarquistes. Porten la cançó als llavis i l'esperança al cor. Bandejats sense treva, anem de terra en terra per predicar la pau i maleir la guerra. La pau als miserables, la guerra a l'opressor. El teu govern suïssa és una vil carronya, repúbliques burgeses que no teniu vergonya. Us abusem vosaltres, encara a l'avenir. Adéu, companys de colla. Adéu, amics per sempre. Les veritats socials proclameu ara i sempre. Aquesta és la venjança que ara us demanem. Bons amics ruganesos. Adéu, germans de pàtria. Muntanyes sempre verdes. Adéu, serres nevades. Els cavallers errants cavalquen cap al nord. Scaccia chi senza tregua, andre di terra in terra, a predicar la pace e a bandir la guerra. La postguerra europea liquidava durant els anys 19, 20 i 21 tota l'època de lluita obrera. La reacció pactava amb el terror. La lluita obrera hauria de reorganitzar les seves files i replantejar la seva política l'endemà de la dictadura de Primo de Rivera. Els homes forts liquidaven a trets els seus adversaris. Karl Lindbergh, Rosa Luxemburg, 1919. Salvador Seguí, 1923. Francesc Layret, 1920. 15 anys més tard, Gabriel Alomar, l'amic, el company de lluita, recordava la matinada sinistra del crim. No ho saps? A Barcelona van atemptar ahir al vespre contra en Francesc Layret. Vaig sortir al carrer, ansiós de notícies. Caminava gran, sense noció de les coses, amb l'obsessió de la imatge de Layret. Jo imaginava dolorosament Layret sortint de casa seva, recolzat feixugament a les crosses, disposant-se a pujar el cotxe que l'havia de dur a intercedir a favor de Lluís Companys, empresonat aquella mateixa nit i portat a bord d'un vaixell que el conduiria a desconeguda destinació. Un home s'hi va acostar a la foscor del carrer de Balmes. El cos baldat d'en Layret caigué a terra. Per què van assassinar Layret? Era el pensador, era l'orador popular, era el diputat de poble, era l'advocat. La seva conversa era una meravella de clarividència. Comunicava un optimisme d'home segur de la pròpia eficàcia, garantit per la fe en l'esdevenidor. Ja ho recordo. Aquell baldat conduïa els homes sants, ritmant les passes de tot un poble, amb el so de les crosses damunt de la via triomfadora. Sí, jo també ho recordo. En les nits d'assemblea popular, dominant coratjosament la turbulència dels odis entestats a dificultar l'obra del que havia trobat la veritable via. Solia esclatar el tret de la gent provocador i Layret s'erigia impàvid damunt d'aquells disturbis. Jo el recordo. El veig un dia de setembre de 1917 dins una barca al port de Barcelona, acudint amb mi a visitar Marcelí Domingo, que els poders havien reclòs a bord d'un creuer de guerra. El veig, en el seu escó del Congrés dels Diputats. El veig un dia concitant entorn d'ell una tempesta parlamentària per haver gosat plantar cara a les baixes idolatries de la força. I el Layret es redreçava damunt del temporal amb una serenitat i una grandesa d'heroi. I el veig coronant la seva oratòria política i tribunícia amb l'oratòria forense. La defensa dels acusats polítics i socials va completar entorn de la seva testa la corona dels odis. I Layret va caure ferit de mort la nit de novembre.
El dia 2 de desembre de 1920, a les 3 de la tarda, no es podia donar un pas pel carrer de Balmes i els altres carrers que hi conduïen. Havia estat declarada la vaga general i els obrers eren allí, omplint vora vies i calçada. Ei! Que no has anat al carrer? Què penses? Esclar que hi he anat, però estic rodant. Però no has arribat fins al cementiri. Calla, si pots. Quan he començat a caminar per la carretera, m'he adonat que la dona no era per enlloc. I he tornat enrere. No l'he trobada i després ja no m'he vist en corda per fer el temps. Doncs tu l'has perdut. Feia més bonic amb els xiprers i tot. Un de la maquinista ha recitat una poesia. Les dones ploraven i alguns homes també. Ja en tirarem bon tros a l'olla de les llàgrimes. Miquel, ja t'ho deia jo que seria a casa. Aquí tinc de por, nois. Jo m'he vist al cel del damunt. Sort que els cavalls són més persones que els de dalt. Quan ha estat gros, ha estat a la Gran Via. A mi el que m'espanta més és el trot dels cavalls. Només de pensar-hi ja, si que se'l posa la pell de d'aquí. No, doncs a mi els sabres. Vinc a fer zigzag, les bèsties. Zigzag, ja ho he vist. I he vist un xivot que caia a terra ple de sang. Doncs deuen haver portat tots els civils a cavall, els marrans. Encara no havia sentit les cornetes que ja me'ls he vist a sobre. Jo no sabia cap on córrer. I encara no entès per què han carregat. Els enterraments també deuen ser il·legals. La culpa la tenen les que han començat a dir a les Rambles, a les Rambles! I per què no podien passar per les Rambles? Perquè llavors era una manifestació i és il·legal. El que volien és que deixéssim el mort allà a terra. Sí, el que algú hagués disparat i no ho comptem. No, en un moment semblava que volguessin obrir la caixa com de sabre. Sort que hi havia l'alcalde. Sí. A nosaltres ens fan por els guàrdies civils i es veu que els civils els fan por les xisteres i les vares dels alcaldes. S'ha portat com un valent l'alcalde. I això? Era jovenet. No ho era l'alcalde. Es veu que tots estaven morts de por a cada ciutat. I aquest que es diu Nicolau Doura, i és el més jove de tots els regidors, va dir que si l'alcalde li volia anar, ja hi havia ell. I llavors li han donat la representació de l'alcalde. Per això duia la vara. I què és? De la Lliga o de l'Erru? De la Lliga, dona. Ai, ningú ho diria, oi? Si és de bona pasta. No ho serà per gaire temps. Si l'haguéssiu sentit cridant, som l'alcalde, som l'alcalde! I sense morts a davant la caixa com si hagués d'anar cops de vara contra els civils. I llavors els cavalls han començat a fer les cambioles. Jo no he vist res. Un piquet de civils ens ha fet córrer cap a la plaça de la universitat. Jo m'he enfilat dalt del monument del doctor Robert. Quina estesa. Per terra hi havia una mà de gorres i han començat a volar pedres. No sé pas d'on han sortit. Doncs era bo de veure. El capità ha donat l'ordre de retirar-se, saps? El regidoret deia, doncs tanquin el pas, però no hi ha dret a atacar una multitud desarmada. I n'hi han fet de cas. Com canvien les coses si vols portar xistera, xicot? Oh, però no quita que és valent aquest Nicolau, eh? I que s'ha fet un tip de caminar-ho, tot mudat com a nada. Sí. L'has portat a tu la caixa? Sí, però poca estona. Tothom no hauria dut. Sí, jo quan m'he adonat de tot ha estat quan he entrat al cementiri i llavors m'han vingut unes ganes de plorar, no sé per què. No, jo sí que sé per què, molts ploraven. Jo m'estimava més renegar. I fa com una cosa un enterrament sense capellans no trobes? Què n'hem de fer dels capellans? Home, no em surtis beata tu ara. Si no ho dic per això, és que canten i fan bonic. Sí, molt bonic. També fan molt bonic els civils de cavall, ja te'ls regalo. Ah, i a més un de la maquinista ha recitat una poesia. Doncs a mi m'ha agafat fred i he tingut por. O de què? De tot el que vindrà. Ens hem quedat tan sols. No. No estem sols perquè som molts. No, la teva dona té raó. Se'ls han endut tots. I ahir l'han mort perquè no el podien ficar a la presó, perquè no el podien fer callar. No comencem a fer derrotisme ara. El noi del sucre donarà les consignes des de la presó. No és el mateix. Quan ell parla, les coses canvien. Doncs haurà de ser el mateix. Nosaltres som els mateixos. I molts seran els sindicats, ja ho veuràs. Els del sometent detenen els companys, els tanquen i els claven pallisses. Aquest matí hi ha hagut una mà de trets a drassanes. Els sometents són pitjor que els civils, disparen contra la pròpia ombra. No ho veig tan negre. Avui tothom ha respost. És diferent. S'havia de ser molt malà per no venir a l'enterrament d'en Lairet. Però demà hi haurà més esquirols que sindicats i els de lliure faran la llei. Ens defensarem. I a cada casa hi haurà un mort. Ens han deixat sols. I han matat en Lairet. Podia parlar per nosaltres. Ja saben el que han fet els malparits. No, no us ho cregueu. Això és el que volen que us cregueu. Un home com en Lairet és difícil de matar perquè els que l'han conegut en parlaran. I aquests en parlaran amb uns altres i uns altres en parlaran. Però ens hem quedat tan sols.
Francesc Layret, advocat del poble de Catalunya. Et recordarem.